Bé, bon dia a tothom, moltes gràcies per ser aquí. Jo el que intentaré és fer una mica de reflexió, donar una mica de context en aquests bombardejos que va patir la ciutat de Reus. I per tant, doncs, em toca començar explicant que durant la Guerra Civil Espanyola s'enceta un nou concepte de guerra. M'explico, segles enrere hi havia els camps de batalles, no? Un exèrcit contra un altre exèrcit que es barallaven en un punt concret. Però amb l'arribada, amb l'ús de l'aviació a la Guerra Civil Espanyola, aquest camp de guerra lògicament es desdibuixa. No hi ha una zona concreta on es combat, diguéssim que no, que l'aviació, al ser un enemic que es controla des de l'aire, provoca que el camp de guerra sigui tot. No? Ja no és com segles enrere que veiem, per exemple, doncs, com un fill marxava a la guerra, no? I la família es podia quedar a casa, s'acomiadaven d'aquella persona que marxava, no? Evidentment, amb aquesta incertesa i amb aquesta pena i amb aquest dolor de veure com algú, no, de la família se n'ha d'anar a la guerra, lluita, etc. Però la família, en aquest cas, amics, coneguts, etc., es quedaven en un lloc on la guerra no hi tenia lloc, no? En un lloc on no passava res, seguir la vida, diguéssim, amb una certa normalitat. En tot cas, amb l'ús de l'aviació, això canvia perquè a qualsevol lloc poden caure bombes. I per tant, doncs, es canvia de paradigma i es crea aquest nou model de guerra que, evidentment, doncs, també canvia, en aquest cas, l'estratègia. L'exèrcit espanyol ja havia utilitzat els bombardejos abans en diferents municipis del Rif, però no d'una forma tan contundent com després veuríem en la Guerra Civil Espanyola. En tot cas, l'ús de l'aviació evidentment també canvia l'estratègia militar. No és el mateix tenir un comandament de soldats que van per terra, sinó que quan tens avions, doncs evidentment els avions no només poden anar a una zona concreta, sinó que poden anar on vulguin i podran atacar o una zona que està apartada del nucli urbà o directament en el nucli urbà o en aquell carrer o en aquell mas, no? Per tant, té una certa precisió. Així que doncs, l'estratègia militar en aquest cas canvia. I ara faig un parèntesis per recomanar-vos, és un bon exemple, per recomanar-vos un documental que nosaltres vam veure, si no m'equivoco, fa un parell d'anys, que es diu Experiment Stuka, que bueno, va sobre uns bombardejos que ordena Hitler a diferents poblacions de Castelló, que queden com apartades i ho fan per provar avions, per provar quina capacitat de pes tenen aquests avions, què podria provocar una bomba de 500 quilos. I em refereixo, és un bon exemple en tot cas de com l'ús de l'aviació canvia el paradigma i canvia aquest model de guerra, doncs, que naixerà a Europa en aquell moment i la veurem molt contundent en aquesta Guerra Civil Espanyola. En tot cas, evidentment, l'ús de l'aviació el que provoca en primer lloc és, com us comentava abans, que pot tocar a qualsevol infraestructura i vides, evidentment, poden ser destruïdes en qualsevol bombardeig. I això provoca que la població civil es converteixi en un objectiu militar. Evidentment, l'ús de l'aviació, diguéssim que possibilita dos factors. En primer lloc, destruir infraestructures, no? Es pot atacar directament a estacions, es poden atacar doncs, fàbriques on s'hi fabrica armament, etc. Però, evidentment, un factor important que ho canvia tot és que l'aviació serveix també per desmoralitzar i per atemorir a la població. No, o sigui, per primera vegada s'utilitza aquesta població civil indefensa, no, doncs, per aterroritzar-la i així doncs, evidentment desmoralitzar l'enemic. Perquè evidentment, anys enrere, un soldat se'n va a la guerra i sap que la seva família es queda a casa i està en un lloc segur, però amb l'aviació això canvia. Perquè tu ets un soldat que està lluitant i saps que a la rereguarda cauen tantes bombes com t'estan caient a tu. Llavors també tens aquesta incertesa de no només jo estic lluitant, sinó que no sé si els meus pares són vius, si els hi ha passat alguna cosa, si ha passat alguna cosa a la ciutat on visc, no? I per tant això doncs, també desmoralitza, no? A les tropes.
en tot cas, la població civil, evidentment, li passa una cosa, no? Jo no ho sé, m'imagino a gent de Reus, el típic de poder llegir publicacions, per exemple, de l'època, de doncs s'ha bombardejat tal municipi, o ha passat no sé què en algun altre, no? I tu, que potser encara no t'ha arribat la guerra de forma directa, que et deu passar pel cap, no? Potser quan es comença a sentir, bé, Reus segurament es convertirà en un objectiu important. Clar, fins quin punt tu et fas la idea de què significa això en la realitat, no? I per tant, doncs, la gent el que fa és intentar defensar-se, no? I això, doncs, evidentment, diu molt d'una societat que, a banda d'estar atemorida, almenys doncs té aquest punt de fe, aquest punt d'esperança, de dir, doncs bé, no puc lluitar contra això, però en tot cas sí que puc intentar protegir-me, no? I defensar-me. I per tant el que decidiran és lògicament refugiar-se en refugis antiaeris, en el cas de zones rurals, per exemple, doncs també la gent el que farà és intentar amagar-se als masos, perquè d'alguna manera entenc que tens la sensació de com més lluny del nucli de població estigui, no, doncs més protegit estaré. Igualment, però, jo recordo fa també un parell o tres d'anys vam anar a documentar un refugi que estava en una granja, la Granja Roca, que està a la carretera Constantí, però encara és com municipi de Reus. Vam anar allà a veure el refugi que tenien en aquella granja, una granja molt gran. De fet, crec que va ser, si parlem de gallines ponedores, una de les granges més importants de tot l'estat en el seu moment. I ens explicaven que van arribar a bombardejar la seva granja. No la van tocar de forma directa, però sí que van tocar l'última part dels galliners, que tenien una part molt gran per totes les gallines, no? I de fet això et fa pensar, no?, en que l'aviació té evidentment aquesta capacitat d'escollir, de doncs, tiro aquí, tiro allí, i és igual si és en un nucli central d'una població o en un lloc més apartat. No, en tot cas, la nostra ciutat va patir molts bombardejos. De fet, és el tercer nucli urbà més bombardejat després de Barcelona i Tarragona. I tanmateix, malgrat la quantitat de bombes que van caure a la nostra ciutat i evidentment les dificultats de tota la societat per poder-se defensar d'aquests atacs aeris, es van salvar moltíssimes vides gràcies a la construcció de refugis antiaeris. Uns refugis construïts per iniciativa del Consell Municipal i també encara més interessant per diferents grups de veïns. Evidentment la gent s'agrupava i intentava ajudar-se, no?, i posar tots els esforços en poder-se resguardar i estar protegits. Evidentment no només pateix amb l'ús de l'aviació i tot aquest nou concepte de guerra, no només pateix el soldat que està lluitant, sinó que també són les mateixes famílies. No només pots tenir a un familiar lluitant al front, sinó que també la teva vida està sent atacada. Jo m'imagino entrant algú a algun refugi i potser has entrat sol, no saps on ets el teu pare, potser la teva mare està treballant, potser el teu germà s'ha quedat a casa, sents que cauen bombes, no saps on són ni els teus amics ni els teus familiars, sents bombes a prop de casa teva. Per posar un exemple, Antoni Abelló, en un llibre que es diu La sala llarga i altres escrits, diu això: si entraves dels últims, referint-se a l'entrada al refugi, també amb el mateix ímpetu i rostre desencaixat trobaves quiets els qui ja hi eren, recolzats a les parets. On cauen? Se sap res? Et preguntaven. Com volien que la gent esperés amb goig els feixistes si ens avançaven l'obsequi de la mort? Bé, en tot cas, un exemple, no, per la preocupació que has de sentir dins d'un refugi si no ho has fet amb els teus, i saber si quan surtis casa teva seguirà en peu i només t'has quedat potser amb la roba que portes posada. I evidentment, si afegeixes que algú dels teus està al front, no, doncs vés a saber tot el que et deu poder passar pel cap. Bé, en tot cas, com us comentava, la construcció de refugis antiaeris a la nostra ciutat, que n'hi ha documentats moltíssims, desenes, salva moltes vides. I és un fet que converteix a la ciutat de Reus en una ciutat model, perquè té una capacitat de resistència que es fa evident i realment és
m'atreviria a dir paradigmàtica, si ho comparem amb altres llocs. La Vanguardia, el 4 de març de 1938, escriu un llarg fragment. De fet, és molt llarg, si algú el vol sencer, després m'ho comenteu perquè us el podrem fer arribar, però en tot cas jo l'he escurçat una miqueta i he intentat, doncs, us llegiré uns petits fragments d'aquesta publicació que es fa al diari. Diu així: en la lista gloriosa del martirologio, perdoneu, antifascista, el nombre de Reus aparece aureolado con los tintes sangrientos de su dolorosa tragedia. Una tragedia a la que ha sabido hacer frente con ejemplar dignidad y con singular entereza, llorando en el silencio a los muertos, sintiendo calladamente el dolor de ver reducidos a ruinas sus edificios, pero comprendiendo que un pueblo de su brillante tradición liberal ha de sobrellevar esta prueba a que ha sido sometido. No hemos querido entrar en la descripción de la obra de defensa contra los ataques aéreos que se ha llevado a cabo en Reus sin escribir estas palabras de homenaje que merece la laboriosa ciudad tarraconense. Los repetidos ataques de los piratas del aire no han servido más que para fortalecer su moral y para conseguir a sus hijos intensificaran su aportación inmensa, en calidad y en cantidad, al esfuerzo de todos los españoles dignos para vencer al fascismo. Pero era necesario precaverse en la medida de lo posible contra los efectos mortíferos de la saña criminal de los facciosos. Y apenas se produjo la primera agresión, se construyó en Reus la Junta de Defensa Pasiva, presidida por el alcalde. Y no había pasado 4 semanas, estaba totalmente terminado el primer refugio, modelo de perfección, al que han seguido 4 grandes refugios escolares, 3 más en el centro de la población, 7 que están a punto de ser acabados, porque en su construcción se trabaja con gran celeridad. En ellos no se ha descuidado el menor detalle y así puede verse que están perfectamente atendidos servicios tan precisos como los dispensarios y las salas de urgencia, los cuidados sanitarios y los imperativos de la higiene, además de la seguridad de los acogidos. Bé, en tot cas, tot aquest gran ventall de refugis que es construeixen a la ciutat de Reus són un testimoni contemporani, de fet, d'aquesta gran resistència que durà a terme aquesta població no combatent. En tot cas, se'n van fer molts de refugis de públics i de privats, se'n van fer, evidentment, a gairebé totes les poblacions, però si agafem una relació entre el volum de la població, entre la quantitat de bombardejos, de bombes que cauen en el territori, i ho comparem amb d'altres municipis, aquesta construcció imperant de refugis a la ciutat de Reus, doncs, evidentment, en comparació, salva moltíssimes vides. Segurament heu vist moltíssimes vegades la típica fotografia de la boca del refugi on hi ha les dones al voltant assegudes, cosint o altra gent treballant, doncs evidentment són mostres de que es treballava incansable en aquesta defensa i que la població combatent, en aquest cas a la nostra ciutat, no es va quedar aturada, sinó que tot el contrari, va intentar, doncs, aportar al màxim tothom el seu granet de sorra, doncs, per poder defensar-se de tots aquests atacs aeris. Bé, en tot cas, dit això, jo no sóc experta en bombardejos, i sí que, si us sembla, li passo la paraula al Salvador i ell us en podrà donar una mica més de detall. Gràcies, Raquel. A veure, la primera pregunta que ens sorgeix a tots i a totes és: i quants bombardejos hi va haver a Reus? Doncs no ho sabem exactament. En aquests moments, el treball amb equip que hem anat fent, i aquí caldria afegir-hi a l'Ezequiel Gor, que ha estat molts anys l'arxiver municipal de Reus i persona amb la que hem treballat i estem treballant conjuntament, en tenim documentats exactament 99. Hi ha autors que n'estan donant alguns més, vull dir, sobre els 100 i escaig. I és que hi ha un problema, que és que en els últims dies de la guerra l'aviació franquista va a l'ample, atacant sobre el terme municipal diferents
llocs en els quals observa que potser hi ha moviment de tropes republicanes o senzillament veu gent que es mou. Per tant, serà difícil arribar a xifrar exactament, però un centenar de bombardejos és una xifra realment esgarrifosa. Tampoc sabem el nombre de víctimes, i aquesta és una de les grans incerteses de la nostra guerra civil. No sabem el nombre de víctimes exactes, sabem que com a mínim estem sobre les 200-250, perquè en els registres, per exemple, del cementiri hi apareixen clarament documentades algunes persones en els quals hi ha la notació bombardeig. Sabem que van ser víctimes del bombardeig, altres la reflecteix la premsa del moment, però després hi ha aquelles persones que van quedar ferides, que van morir al cap d'uns dies i que senzillament van ser enterrades, o per conseqüències de mala atenció després doncs, per la situació de guerra. Per tant, un dels grans problemes que tenim és també establir el nombre de víctimes. I fins i tot, per acabar aquest cúmul d'incerteses, tampoc sabem quants refugis se van arribar a fer. És cert que des del Consell Municipal s'impulsa la construcció de grans refugis en els quals es volia poder encabir tota la població reusenca. Un esforç titànic que, com bé ha comentat la Raquel, va començar molt aviat. Reus va ser una ciutat on la consciència del perill era molt clara i a més hi havia algun factor que calia afegir amb això. Per una banda, el fet de que en els primers mesos de la guerra, amb Madrid amenaçat, el govern de la República va traslladar la fàbrica de muntatge d'avions de construccions aeronàutiques de caça des de Getafe a Quirreus i després a Sabadell. Per tant, a l'antiga Escola del Treball, actualment l'Institut Baix Camp, s'hi va instal·lar una fàbrica, un taller de muntatge de caces de l'exèrcit republicà. Per tant, aquest era un objectiu militar molt clar. Per altra banda, Reus era una ciutat, i és, amb una activitat prou gran, nucli de comunicacions, trens que hi arribaven, a les carreteres, Vallimercat. Era, per tant, en aquesta concepció de la guerra en la qual tothom pot esdevenir objectiu militar, malauradament teníem forces números. Un militar franquista prou conegut, Queipo de Llano, feia unes intervencions a Ràdio Sevilla realment esgarrifoses, moltes han estat transcrites i llegir-les realment impacta pel que arriba a dir, no s'estava desmentant Reus una i una altra vegada. I el primer dia que van bombardejar Reus, la premsa franquista de la zona ocupada pels militars, per tant, de la zona ocupada pels militars rebels, doncs va esmentar el bombardatge a Reus com una fita. Realment, aquí potser també cal dir que Reus tenia una fama de ciutat liberal, que esmentava el text que llegia la Raquel, de ciutat republicana. De fet, Reus és un baluart, un referent del republicanisme a l'estat espanyol, no en temps de la Segona República, sinó ja des del segle XIX, i si sumem tots aquests factors que us estic dient, potser podem entendre fins a quin punt la ciutat va ser enormement castigada. Aquí els bombardejos van arribar de part de l'aviació italiana i de l'aviació alemana més cap al final. Franco no en tenia d'avions, i si no hagués sigut pel suport que va rebre de les potències feixistes i nazi, no se n'hagués sortit com se'n va sortir. Els italians van ocupar Mallorca ja en els primers mesos de la guerra i malgrat l'intent de la República reconquerir l'illa de Mallorca no va reeixir, i des de Mallorca els savoies italians, els bombarders italians ho tenien molt fàcil per atacar qualsevol població propera a la costa des de Figueres a Alacant. I això ho van fer. Atacs ràpids que als quals era molt difícil donar resposta. Penseu que el camp d'aviació era també un objectiu militar, però allà hi havia caces de l'exèrcit republicà, però enlairar un avió a l'època no era com ara, que un avió s'enlaira pràcticament instantàniament,
sinó que quan els caces republicans aconseguien estar a l'aire, doncs moltes vegades els bombarders ja havien deixat anar la seva càrrega i tornaven cap a la seva base de Mallorca volant cap a ras de mar i a tota velocitat descarregats. Per tant, era molt difícil contrarrestar els atacs. La defensa militar era molt limitada, els antiaeris que hi havia a la zona del barri del Carrilet, perquè us situeu, entre la carretera de Salou i la carretera de Tarragona, protegien en el sentit de que obligaven els avions atacants a volar més alt, no que n'haguessin de tocar cap, era molt difícil que un canó antiaeri toqués un avió, però era una protecció realment molt limitada davant d'atacs indiscriminats sobre els nuclis urbà i tot el terme o els termes veïns. Davant d'aquesta situació, la defensa passiva, que us comentava la Raquel, va ser la millor proposta, va ser la millor mesura i realment Reus va ser una ciutat exemplar. Ja us ho ha explicat ella i jo només m'agradaria afegir dues coses. Una, el paper de les dones. El paper de les dones és cabdal, tant en la construcció dels refugis d'iniciativa municipal, perquè treballen homes i dones i gent molt jove, penseu que al front s'havien cridat els homes joves, voluntaris primer i després les successives lleves, però sobretot en els refugis veïnals. Hem tingut la sort, diguem-ho així, de conservar tot un seguit de testimonis de l'època realment impactants. Els veïns, les veïnes que es volien fer un refugi al carrer, perquè l'entrada del refugi públic que hi havia els hi quedava una mica lluny i s'havien posat d'acord per fer un refugi on hi capiguessin 25 o 30 persones, escrivien a la Junta de Defensa Passiva i a l'arquitecte municipal explicant-li les raons i fins i tot aportant croquis, projectes del refugi que volien fer. Aquesta documentació s'ha conservat a l'arxiu municipal i avui és un testimoni d'aquell moment. I la construcció d'aquests refugis era bàsicament al davant, que hi hagués especialistes, evidentment, es necessitaven minadors. Reus és una ciutat que en tenia, perquè aquí fer pous d'aigua i fer mines doncs, ha estat una necessitat en tots els temps, ja sabem que som una ciutat més aviat de secar. Es necessitaven paletes, però sobretot es necessitava mà d'obra per treure terra. Tenim una sort, que és que el terreny aquí afavoreix. Construir galeries de refugis no implica haver de fer servir explosius, no trobem masses de roca, però en canvi sí que es necessita molta feina manual, sempre, de treure terra, treure terra, treure terra. I aquí el paper del veïnat, homes i sobretot dones, i també canalla quan convenia, va ser clau. I aquesta construcció de refugis, el 1938 es fa un cens de refugis que hi ha a l'interior de la ciutat i n'hi ha 110. Els 18 grans refugis que havia impulsat el Consell Municipal i molts altres petits refugis que havien sorgit per iniciativa veïnal o per tallers i empreses col·lectivitzades que construïen algun tipus de refugi per protegir a les persones que hi treballaven en cas de bombardeig. No hi són tots els que hi ha dins del nucli municipal, perquè després n'hem pogut identificar d'altres. Un, per exemple, que va córrer pels mitjans de comunicació va ser la galeria d'un refugi pels treballadors que estaven a l'estació de tren, a banda del refugi dels viatgers, que va sortir ara fa uns anys, perquè hi va haver uns enfonsaments al costat de les vies que no se sabia què passava i al final es va trobar aquestes galeries de refugi. No? Aquests 110 refugis hi heu d'afegir tots els refugis no inventariats dels masos i masets que envolten la ciutat. I aquí ens perdem, perquè realment cada tant en tant, a partir de parlar amb persones, a partir de contactes, n'anem descobrint més. 40, 50, 60, no ho sabem. Imagineu-vos, per tant, una ciutat amb un centenar i mig de refugis, realment va ser una ciutat modèlica en aquest sentit d'autodefensa, autodefensa partint de la base de la col·laboració entre la gent, que va tenir un efecte realment positiu. Vull dir, per molt que us he comentat que no tenim el nombre exacte de víctimes, malgrat això, les xifres que tenim estan molt per sota del que es produeix en altres ciutats d'un volum semblant o situades en altres indrets. Per tant, realment aquesta autodefensa, diguem-ne popular, va ser important.
ella us ha esmentat un exemple, que és els refugis de granges. Dieu, bueno, una granja era un objectiu militar, i tant. Era un objectiu militar de primer ordre. Fins i tot es va arribar a parlar de la guerra dels ous. Els ous eren una font d'alimentació, bueno, important. I la producció d'ous, vull dir, en un moment donat va ser un dels objectius a regular pel govern de la República, o la Generalitat en el nostre cas, perquè calia abastir, no? Per tant, els aliments també eren un objectiu militar. És un bon exemple de com aquesta guerra total que us descobria afecta tots els aspectes de la vida i canvia completament, no? Per tant, una mica la lliçó que en podem aprendre d'aquests moments té un punt d'actualitat, sí. És a dir, malauradament, la humanitat, en termes militars i en termes de destrucció i de guerra, ha avançat cap a pitjor. I si els refugis antiaeris que van construir els nostres avantpassats, situats sempre a uns 8 metres de profunditat, 7, 8, 9 metres de profunditat, n'hi ha que encara són més fondos. Per què? Perquè s'havien fet estudis i des de la Junta de Defensa Passiva de Catalunya s'havia explicat i s'havia detallat que la potència de les bombes més fortes en aquell moment feia clots de 6 metres, per tant, calia fer-los a més profunditat i reforçats amb formigons allà on se va poder. Amb aquests serveis, també amb la mesura, en els refugis públics sempre trobem una farmaciola, el refugi de la plaça del Prim, que va ser el primer que es va construir i que evidentment ja no podem veure perquè la construcció del pàrquing, doncs, de l'aparcament el va fer desaparèixer, sí que hi havia un dispensari, amb altres senzillament hi havia una farmaciola i els refugis, diem, de particulars, veïnals, d'empresa, doncs cada qual era com sigui. Us sorprendríeu de saber fins a quin punt el nucli urbà de Reus està farcit encara de galeries, algunes documentades, altres que fins i tot hi hem pogut baixar, malgrat que a nivell de visita només es pot veure el refugi de la Patacada, que és el que està obert normalment, evidentment ara amb les condicions de pandèmia no, i el del Mercadal, que s'obre ocasionalment. Però aquí on estem, al mas d'aquí darrere on hi ha el centre cívic, a sota tenia refugi, de fet conserva l'entrada i el començament de les galeries del refugi del mas, a la cantonada del carrer Nou de Sant Josep, amb Modest Gené, aquí mateix hi ha entrada de refugi que creua per sota les cases i que aniria fins al carrer Aigua Nova, i que testimonis de gent del barri m'han explicat haver vist les escales i em van detallar coses que també tenim confirmades perquè es conserven els croquis, es conserven els plànols. La Hispània, que tenia els autobusos de la Hispània, que tenien el magatzem també aquí a la Riera de Miró, també hi tenien accés i tenien entrada. A l'escola, on després s'hi doncs, va instal·lar l'arxiu, doncs també hi havia una entrada, i d'aquests refugis en tenim notícies com que les treballadores d'una empresa tèxtil que hi havia a la carretera de Tarragona, no la Cedera, una empresa més petita, demanen construir que es construeixin, si es poden construir unes galeries per connectar amb el refugi que està fet, perquè així podran accedir al refugi. És a dir, tenim molts exemples de que aquesta obra de defensa popular va ser realment molt significativa. I com us deia, avui les armes són molt més potents, avui la població no combatent està molt més indefensa, i a vegades amb amagar-se sota terra no n'hi ha prou, i això ens explica i ens mostra com aquestes migracions forçades, aquests exilis, aquests èxodes al límit de la supervivència són una necessitat. Quan al teu país, quan a la teva ciutat, quan al teu barri la vida no és que estigui amenaçada, sinó que la mort és quasi més segura, jugar-se la vida travessant el mar, doncs pot semblar, malauradament, un mal menor, i això ens explica el que ha passat i el que està passant en tants indrets que ens són molt propers aquí a la Mediterrània. I amb això voldria acabar, i en tot cas, si teniu alguna pregunta i us la podem contestar, doncs ho farem. Gràcies per l'atenció.